L'Ajuntament de Mislata va celebrar el passat 9 d'octubre un ple extraordinari per a entregar les distincions del Dia del Poble Valencià. Es tracta d'un reconeixement a destacades persones o col·lectius de Mislata que han contribuït a fer del municipi un referent. Davant d'un saló de plens abarrotat de públic van recollir la seva distinció el defensor del ciutadà de Mislata, José Pascual Macías, els monitors i monitores del menjador social i les tres xiques que acaben de proclamar-se subcampiones del món del karate. Estela Benita, Teresa Ferrer i Elisabet Rodríguez. Abans de l'entrega de les distincions, l'alcalde, Carlos Fernández Bielsa, va pronunciar un discurs reivindicatiu carregat de contingut polític. El missatge de Bielsa va estar centrat en la problemàtica del finançament per part de l'Estat. Recuperar és la paraula. És moment de recuperar i d'exigir un finançament just per a aquesta comunitat, que ha sigut maltractada històricament i que ha patit les conseqüències en forma d'injustícia, en forma de retallades, en pèrdua d'infraestructures essencials per al nostre desenvolupament. Però el més important és que aquest infrafinançament ha fet patir més que mai a les nostres famílies, la nostra educació dels nostres xiquets, els joves universitaris, la nostra salut, les ajudes socials per a la gent que més ho necessita, els dependents, els majors, i també a totes aquestes persones a qui les han tallat els canals per a investigar, per a crear, per a emprendre, per a treballar. Bielsa cita amb ànim reivindicatiu la cançó Contra la por, del cantant Raimon, convidant així a la ciutadania a no tindre por de demanar de manera ferma i decidida els seus drets. A més del tema del finançament, l'alcalde defensa que el 9 d'octubre deu recuperar el seu sentit històric conciliador i assegurar que dies com este són el millor moment per a la lluita. I avui el futur es reflecteix en els nostres símbols, la nostra senyera, la nostra llengua, la nostra tradició i els nostres trets identitaris. Avui és dia de reivindicar-los, de dignificar-los i de respectar-los, amb la unió de tots els col·lectius, de tots els grups polítics i de tota la ciutadania. Gracias.